L'agrupació de tràfic de la Guàrdia Civil de la província de Castelló ha instruït 38 diligències a conductors que no tenien el preceptiu permís de conduir, fet constitutiu de delicte des del 1 de maig. Estos casos han estat remesos als jutjats, segons fonts de la Jefatura Provincial de Tràfic. La reforma que afecta l'article 384 del Codi Penal entra en vigor el 1 de maig i castiga amb una pena de presó de 3 a 6 mesos o amb una multa de 12 a 24 mesos i treballa en benefici de la comunitat. A hores d'ara, són també moltíssimes les denúncies que aquestes últimes setmanes per part de tràfic s'han posat a diversos conductors de les comarques de la província de Castelló. El perfil de les denúncies és d'un baró de 20 a 40 anys.